faena? Sa Viva Joc és la festa del joc i del joguet en valencià, que té com a objectiu mostrar als xiquets, als pares i a les mares que el valencià és una llengua vàlida per jugar. Per això apostem pels tallers de jocs en valencià i també hem apostat per el comerç del poble, que té productes en valencià que són òptims per al joc en valencià. Hi ha diversos tallers, sobretot l'estrella d'enguany és el de Juguem amb els gegants, on han participat la colla de gegants i cabuts i s'ha editat per a l'ocasió una auca de Tolo i Mar. L'auca de Tolo i Mar està basada en la història d'Ángel Rodríguez de Mier, Tolo i Mar, els gegants de Benicarló, i ha estat il·lustrada per una artista benicarlanda, Saida Borres, i com podeu veure a les imatges ha sigut un èxit de participació. Les jornades estaven orientades a xiquets d'entre 3 i 10 anys i la veritat és que l'afluència ha sigut massiva de gent. Calculem entre unes 200 i 300 persones de xiquets i xiquetes i les seues famílies i que han estat venint al llarg de tota la vesprada en un degoteig i la jornada acabarà amb l'actuació del grup infantil Samarucs, que tindrà lloc l'actuació ara a les 7 de la tarda aquí a la placeta de Sant Joan. Es una droga, A veure, què us passeu? Agarres es, dóna-li a... Agarra la Maria. Javi, hombre. Javi. Bueno, hay un 30 millones de hacer